Pere Ortega, Tarragona Ràdio. Què ha estat el millor del partit d'avui, Toni? M'he de quedar amb una cosa sol. Bueno, jo crec que el millor jo avui ho repartiria amb unes quantes coses. Debut de jugadors nous, amb victòria, un d'ells amb dos golets, gent de casa que debuta, un equip que quan ha tocat patir ha sabut patir, eficàcia de cara a porteria. Ja t'ho dic, una suma de tot això. I després jo crec que el millor, si he de destacar alguna cosa, és que hem guanyat a casa. I crec que és algo que ja ens mereixíem, tots. No, igual jo el que menys, perquè jo he arribat fa poc. Però tots els que esteu aquí, des de fa temps, si no és fàcil guanyar a casa, ja ho sabeu, i guanyar amb un resultat com el d'avui, encara menys. I amb aquestes coses que estic dient, gent de Tarragona que fa gol, gent de Tarragona joveneta que debuta, equip que dona bones sensacions, jo crec que és per estar contents. Crec que avui ens anirem de paella a gust, crec, tots. Precisament un jugador de Tarragona, Pol Domingo, hem vist l'abraçada que li pagaves al final del partit, una abraçada, no sé si especial, perquè imagino que t'haurà costat avui prescindir de Pol Domingo a l'11 inicial. Quan vas prendre aquesta decisió de substituir-lo, d'una entrada a Rueda en comptes de Pol Domingo, i què és el que pretenies, què és el que buscaves? A veure, en un principi tot el que hem fitxat a l'hivern és per ser millors. Hem intentat portar un plus de lo que no teníem. I realment és dolorós per a mi traure un jugador amb l'equip molt bé defensivament, traure un defensa jove de casa que està donant un rendiment molt bo. I per a mi és un problema, però són d'aquests beneïts problemes que tenim els entrenadors, no? Decidir si traus a un que està molt bé o a un altre que creus que encara estarà millor, que és el cas, vale? Ens ha arribat un senyor que fa 2 anys estava jugant Champions League i ara el tenim aquí, amb una experiència, amb unes ganes i bueno, i l'altre té 20 i molt que aprendre. Però la diferència, jo crec que amb el que s'ha de quedar Pol Domingo és que fins fa poquet era un jugador de la Pobla que venia a entrenar amb nosaltres i ara aquí és un mes ja, a tots els nivells, i jo ja no el considero com un jugador de la Pobla. Hola Toni, Paula Jansà de Radio Ciutat de Tarragona, enhorabona perquè s'està veient que tot el que treballa durant la setmana s'està veient al camp, i preguntar-te per Brugui, s'ha vist que es retirava amb molt de dolor i entre llàgrimes, què és el que té o t'ho heu pogut enterar de... Bueno, tindrem que esperar, sembla... Bueno, és lesió de genoll, però a veure la evolució. Sí que és cert que primer el gol en pròpia meta d'un centre que no era ni perillós, ja estaven aquí els fantasmes una altra vegada de Saragossa. Després la lesió, han sigut dos moments, jo crec que per a l'equip durs, i no sols l'equip no s'ha vingut a baix, sinó que hem fet el segon gol, ¿vale? I l'altre pues, són gajes de l'ofici. A veure, esperem que no sigui gaire cosa, esperem. Lesió de genoll, esperem a veure l'evolució 48 hores, a veure què tal. I s'ha guanyat Frank Carbia la titularitat de la setmana que ve, tenint en compte també la lesió de Brugui? Pues no ho sé, la veritat, no ho sé. És el que us dic, tots els futbolistes que han vingut són màxim nivell i tots venen perquè crec que ens aportaran un plus, però jo cada setmana decidiré qui està millor per afrontar el partit que toca en funció de com es vegi cada setmana. Ells tenen partits i moments, els jugadors millors i pitjors, però ja et dic, per un entrenador és un luxe poder escollir entre Brugui i Frank Carbia, pues imagina't, un luxe. Nil. Hola, Mister Nil, del Diari Més. Felicitats per la victòria. Gràcies. Comenta'ns una mica què és el que ha passat a l'inici d'aquesta segona meitat, perquè a la primera veiem un nàstic molt intens que apretava molt el rival i a la segona miqueta com que s'ha anivellat tot. Bueno, la primera hem estat molt intensos, però també és cert que el partit ha acabat amb una pilota a l'esquena després d'un saque de Berna, la nostra defensa molt adelantada, que l'ha guanyat Emanà i s'ha quedat sol davant de Bernabé, sol que li ha caigut a cama esquerra, l'ha tirat fora. Saque de Bernabé, segona jugada, pilota a l'esquena i Emanà s'ha quedat sol davant de Berna. I ens han filtrat alguns passes a les esquenes amb la defensa molt adelantada, que realment ens... Jo crec que era això i les jugades d'estratègia on l'Ebro ens podia fer mal. I la segona part,
hem fet dues coses. Per un costat hem retrasat una miqueteta aquesta línia de 4 perquè no haguessin tants espais a l'esquena i el resultat era favorable a nosaltres. Això també ens donava molt espai per córrer amb Fran Carbia, per córrer amb Pedro, per córrer amb Gerard, per córrer amb Pol Ballesteros. Hem defensat molt bé, sortint corrent no hem sortit tan bé. Però la idea era aquesta, era que ells tinguessin menys espai a l'esquena, que era on emanar ens podia fer mal, i si nosaltres tancàvem això sabíem que l'únic que quedava era una jugada pilota parada. Era difícil que l'Ebro ens fes mal amb un altre tipus d'accions. No és menys intensitat, és una miqueteta més enrere. L'última per meva, no sé si a Carbia el veus més acompanyant després d'aquest partit, acompanyant a Oliva en atac o per banda? Mira, Fran Carbia, que segurament el coneixereu tant o més que jo, perquè el coneixeu ja des de petit, jo el consideraria de vosaltres, és un jugador ofensiu que no és referència, que se troba molt bé entre línies i que te pot jugar per dintre i per fora. Te pot jugar per banda dreta, per banda esquerra, darrere de punta, en un moment determinat també pot jugar dalt, i en un moment determinat el podem posar, és aquell jugador que per caràcter i comportament el pots posar on sigui perquè té un esperit col·lectiu altíssim. I, a més, tenim el plus de que és d'aquí. I això, avui hem fet el passeig, per exemple, hem anat a passejar després d'esmorzar, i li dic, com portes el període d'adaptació? I dic, és com si... Però diu, no, bueno, més o menys com si hagués tornat a casa, no? És que realment, no? És que ha tornat a casa i el tio està molt content d'estar aquí a casa. A més, que és el plus que ens dona part de tot el que té com a futbolista. Joan. Bones, mister. Joan Mercader, del Portal Grana. Enhorabona per la victòria. Ara fa dos mesos que vas arribar amb un equip que estava tocat. Entenc que potser no era l'equip que tu volies, perquè si comences la temporada el prepares de la teva manera. Ara, després de dos mesos, ja tens l'equip en físics, en efectius, acaba d'acabar el mercat d'hivern. Ja té Toni Saligrat l'equip que vol? Quan vaig arribar us vaig dir que estava encantat d'estar aquí i de l'equip que tenia. Ja m'agradava molt. M'agradava el club, m'agradaven els jugadors i l'equip. Evidentment, tenia que intentar una mica fer-lo meu, perquè jo acabava d'arribar. Dos mesos després, te diria que l'equip ja és més meu i que m'agrada encara més que quan vaig arribar, sí, amb aquests retocs que hem fet, les dues coses.